Adicias tout le monde Louis Valens de la dictado occitana. Sabes que començat la primera edició en 1998. Alors, donc, ara tenem la 25a edició. Et la segunda edició sur la cadena YouTube del Centre Occità del País Castres, que vull desiro a tutis y a tutos la benvengudo. Allora, aquello 25 dictado será tirado d'un dei romans de nostre amic Jaumet de Meso, l'ancien president del cercle occità de Meso. Aquel homme a escrit mai d'un roman, per exemple, avec ici 2 romans à l'intensiu d'un public de col·legi. Et per causi també 2 títols per adultes, aquí donc Los Crancs, et puis mai recentment, paregut en 2021, Homme d'Orb. Són des romans un peu d'estil policier. Alors, d'ici pas pel moment, d'on estirat aquell text, trobaràs acord sul corregit.